sobre el llibre de l'avortament, que jo no li dono molt de temps a esta llei. Quan empezava a poder esta llei, desapareixerà. Però deduïs que Esquerra Unida defensa una llei molt més ambiciosa que la del 85. Bé, claro. Nosaltres sempre havíem defensat la llei de terminis des del 85. O sigui, nosaltres, abans de tot, ja demanaven una llei de terminis. Per això que te dia, perquè la nostra proposta és l'avortament no és delicte, excepte el que es practica en contra de la voluntat de les dones i excepte el que es fa per una mala pràctica laboral que afecta la salut de les dones. Excepte aquestes dues coses, la resta no és delicte. Això és una llei de terminis. Després ens posem d'acord en si són les 24 setmanes, les 25 i mitja, els avorts d'alt risc que es diuen fins a una determinada, doncs això serien fins les 24 i altres, en fi, això poden ajustar el temps en funció de la seguretat de la dona i en funció de quan es detecte, per exemple, la malformació. Tu tens que fer-te una miocentesis per a veure si hi ha determinades malformacions. Pues la miocentesis no funciona fins a unes setmanes determinades. Per tant, bueno, nosaltres sempre hem defensat això. I el Partit Socialista, al final, en l'època Zapatero, va fer aquesta llei de terminis més restrictiva des del punt de vista de la durada dels terminis que el que nosaltres demanàvem. Però, en fi, podríem aplegar un acord ajustant els terminis. Perquè el problema és que si tu poses una llei de terminis tan curta, al final, mentre prens la decisió, te diuen si efectivament hi ha algun problema, no sé què, s'ha passat el termini que tens per a fer la interrupció. De fet, avui crec que, no sé si era avui o ahir, sentia jo a una societat de metges que s'ha creat que diuen encara que la llei de supòsits del PP, si se publica, aquesta llei s'aprova, reconega les malformacions, com que tens que passar per 2 psiquiatres, després demanar un informe als serveis socials i després tens que tindre 7 dies per a reflexionar com a dona, si al final de tot això vols, se t'ha passat el termini. Ja no pots. És a dir, les entrebancs, com decidissin els altres, els entrebancs que te posaria aquesta llei, malgrat que tu estigueres en un d'aquests supòsits restrictius de la llei, no et donaria temps. Si té que donar-te la cita al psiquiatre, després una cita a un altre psiquiatre, després l'informe dels serveis socials, quan te dones comptes estàs en les 26 setmanes. Això, trellat no ne té més que posar tants entrebancs que facis la llei incomplible. D'ahir que nosaltres, ja t'he dit, la llei de terminis, com que decidís la dona, però, per exemple, si tu decidissis, és que jo sí que voldria tindre, però ha descobert que té una malformació i per això ara no ho vull tindre en aquestes condicions, doncs bé, tot això té que tindre un temps tassat. I això podíem negociar-ho. Però la llei de terminis nosaltres l'hem defensat sempre. Això que estic dient jo, de les pràctiques dels productes fitosanitaris, que era un cas típic d'avortaments en la Ribera, per exemple. Tot això jo ho porto dient, doncs crec que 15 anys que hi seran pocs. Jo estic d'acord bàsicament amb el que has comentat tu, però sobretot jo penso que el problema bàsic és que se té que deconstruir el sistema patriarcal. Mentre el sistema patriarcal siga el que és, no n'hi ha res a fer. La manipulació del cos de la dona a través de la llei de l'avortament és, primer, perquè volen cosificar a la dona, la volen utilitzar, però a més és una maquinació per tindre una massa de gent ignorant, perquè per això estan fent estan modificant totes les lleis educatives per tindre gent ignorant que se puga manipular, que puga ser mà d'obra, tindre una bossa de gent que rebente el mercat laboral, tindre uns salaris ínfimos, infrautilitzar tota aquesta gent i utilitzar-la en benefici propi. Aleshores,
Desgraciadament, el sistema educatiu està contribuint a perpetuar aquesta instrumentalització de la dona, a tindre el sistema patriarcal. Jo, el meu fill ha anat a l'institut, a la universitat, i jo no veig que en cap moment se doni cap tema, se xerra sobre el tema de la igualtat. Tenen la mateixa mentalitat arcaica que quan, jo què sé, que les abueles. Exactament igual, la prioritat màxima no és acabar una carrera, ser independent, tindre una autonomia i ser un sustento, no, fiquen per damunt la família sempre i l'altre sempre va en segon i en tercer plano. És algo demencial, és una cosa que afortunadament sí que n'hi ha xiques que tenen una mentalitat molt més progressista, més oberta i reivindiquen la igualtat de gèneres. No sé, vosaltres heu anat a moltes xerrades que estan fent des del casal jove de Castelló que tenen una tendència més anarquista i és que no té res que veure. És que aquesta gent sí que té ganes de lluitar, té ganes de fer coses. És veritat que les que promouen tot són les xiques, els xics van allí a remolque o moltes vegades a fer en plan parapeto, però bueno, estan ahí. Però el que és la majoria, la resta, estan amormats. Jo pensava que eren més que les de la meva generació, però és que és algo que està generalitzat, no sé si és que és algo que els donen ahí quan apleguen a l'institut i els abuelos, o què els passa. Però quan tenen els 40 anys ja hem fet l'holograma plano. Vull dir que és algo que la igualtat continua veient que és una cosa de les dones, una reivindicació només de les dones i no implica a la societat en general. I és un valor humà que s'està perdent impressionant, moltíssim s'està perdent. Cal reconstruir el sistema patriarcal, però no només en Espanya, és que és a nivell mundial, perquè és que està tot, la violència de gènere, està tot estructurat des d'aquest punt de vista. I o ho tirem a terra o estem perdent, està perjudicant a tots d'una forma, infame. Jo crec que és una crida una miqueta tant als partits com al sistema educatiu del que formes part d'intentar remoure tot això i remenejar consciències i intentar que els joves pensen i que s'autovaloren, sobretot les dones joves. Tu fixa't que jo has començat parlant de la discriminació... Però m'estava referint... No, sí, no dic que estic d'acord absolutament. Que jo has començat parlant de la discriminació en el temps i en l'espai. Si alguna cosa ens uneix a les dones del món és que patim la discriminació de diferents maneres, perquè les dones són diverses, les estructures socials també, però també en el temps. O sigui que això no és producte soles del capitalisme, sinó de la ideologia patriarcal des del seu moment, però que d'alguna manera el capitalisme té com a sustent ideològic aquesta relació de la construcció desigual de la societat. Per tant, mentre no siguem capaços de canviar els valors dominants, que són el patriarcat, no serem capaços de construir una societat d'iguals. Què passa? Que efectivament, tu has dit una cosa, jo no havia dit, però que compartís, que és lo de la cosificació. Però és que no és l'institut, això va més enllà. Diuen els psicopedagogues americans que quan un xiquet o una xiqueta pleguen a l'escola, venen vells. Hi ha moltes coses que s'aprenen en casa. I jo m'he barallat durant anys en el Consell d'Administració de la Televisió Valenciana, de la qual vaig formar part fa molts anys, per exemple, per la campanya de joguines nadalenques. No hi havia manera. En les joguines nadalenques, a més de que se plantejaven que als nadons se li donaven baticuls, això que ja, en fi, lo de la violència contra la infantesa, que això ja no s'estila, és que era la rosa a la xiqueta, blau el xiquet, nines i cuinetes per les xiquetes i joguines tecnològiques pels xiquets. I havia que explicar-se als anunciants que això estava en contra de lo que deia l'Observatori de la Publicitat per a formar els comportaments. Però és que moltes vegades jo
tinc una filla i quan era xicoteta dia, de sobte me trobava cantant-li no sé què i dia, perdó, o sigui, com? Què li estàs contant a la teva filla? Això és perquè t'ho han contat a tu quan eres xiqueta, o sigui, moltes vegades nosaltres mateixa, quan ens donem compte, reproduïm això de els xiquets no ploren, ai, doncs tu tindràs que ser no sé què i planxar i anar a... I clar, dius, tindràs que tindre un projecte de vida satisfactori, no? Per això som nosaltres primeres les que tenim que qüestionar allò que estem fent en l'educació dels nostres fills i filles i també qüestionar què estan mirant des dels mitjans de comunicació i des de la publicitat. Perquè això, ha hagut un moment jo abans que dia és que fins i tot les imatges de dona no són reals, clar, per la cosificació que tu dies. És que, perdona, jo tinc així un bolígrafo i este bolígrafo és una cosa, jo el bolígrafo el trenque, el tal, no passa res perquè és meu. I en la dona passa el mateix perquè era mia. Però ja no sols és la cosificació, és la desmembració. Si se fixeu ara, en moltes de les imatges publicitàries, les dones no són ni cossos sencers, són un tros de cos tal, és la violació que es planteja pràcticament com algo agradós per a la publicitat. És a dir, hi ha tota una sèrie d'imatges que se van marcant perquè són imatges que tu el que fas és que formen part d'aquests comportaments modèlics als que tu tens que aspirar. Quan apleguen als instituts, feia anys que jo quan estava treballant era fent una cosa que es deia coeducació, que era, si vols que apleguen al mateix llocs, a lo millor tens que fer una discriminació positiva. Se tracta de potenciar determinades actituds en els barons i altres en les xiques si el que vols és que al final l'educació siga igual. Tu no pots dir, doncs mira, els negres i els blancs en els Estats Units li fem la mateixa història perquè, clar, partixen de realitats, de rols i de models diferents i per a que apleguen els mateixos objectius tens que fer això que es diu la discriminació positiva. I en el cas de les xiques i els xics, el mateix. La coeducació que implicava això. Discriminació positiva perquè quan les xiquetes venen de les seues cases, eixe valor que diuen tenen millors notes, clar, perquè ja algú li ha dit que tenen que ser sumises des de xicotetes i atendre en millor mesura a les normes escolars que els xics. Ara sí, es porten veus de la classe normalment són els xics, perquè les xiques, en tot cas, el seu rol és de víctima o princesa. Això, mireu, i una de les coses més perilloses al voltant d'això són les videojoguines, Eixes coses que a vegades no li prestem atenció i que estan marcant uns rols terribles. El que vence al dragón y se lleva a la princesa y la que està esperant que vinguin a rescatar-la. Això, les videojoguines, ja fa temps que un rector de la Universitat de Berlín, va parlar de la generació Nintendo, que estan marcant aquests rols i aquests valors que el que fa és submissió i dependència i, per altre costat, protagonisme i empoderament. Disney ha fet estragos, Claro, però això és el que t'estic dient. Tenim que buscar estratègies que formen part d'això, prendre consciència, rebel·lar-se, intentar de construir aquests valors. I clar, si les dones no prenem protagonisme en aquesta batalla, no esperarem que ningú vinga a salvar-nos, Claro. No, vull dir que compartís totalment són les que afegir algunes de les coses perquè estic absolutament d'acord. I afegir això, no? Ara fixeu-se que a més és el despiece. Ja no és sols la cosificació, sinó el trossejar la cosa. No, però a més és que la violència del gènere que estem patint és una lacra perquè no se li dona el relleu que realment té, però té una importància que aplegue, jo llegeixo molts informes i en Amèrica Latina aplega fins a dimensions de feminicidio. I això és una cosa que en el segle XXI no se podia tolerar, no se pot tolerar.
Sí, però per això tindria que haver un pacte d'estat, que realment les administracions se plantejaren en sèrio, més enllà de la conferència de Pequín, del no sé què, que se signa un acord que després no complís ningú. Els instruments legals estan. El problema és la voluntat política de posar-los en marxa. O sigui, hi ha un observatori contra la violència de gènere, hi ha un observatori contra la publicitat discriminada. Això, qui ho exerceix? Qui ho posa en marxa? Ningú, perquè ningú s'ho pren en sèrio. Nosaltres, per exemple, ahir vam tindre una xerrada en València fa 2 dies. En Tere Mollà, que era regidora en Ontinyent, i va fer un manual de bones pràctiques contra la violència de gènere en el poble que era fantàstic. Això se queda com a experiència aïllada. El que hi ha que fer, precisament, entre altres coses, per lo de la invisibilització. Cal que aquestes coses s'arrepleguen, se tinguen com a models per a determinats, per a tots els àmbits on puguem, i realment plantejar-nos del pacte d'estat contra la violència de gènere. Per què? En recordeu-se fa poc, en Alacant, se donaven cursos als maltractadors en comptes d'atendre les necessitats de les dones maltractades. Ara, per exemple, l'Estat està retallant els diners assignats en els pressupostos a lluitar contra la violència de gènere. I la violència de gènere està tan vinculada a tot el que està passant que té que ser un pla integral per a lluitar contra ella. No basta que facis una casa d'acollida, no basta que facis una intervenció allà, té que ser una intervenció multidisciplinar que afecte a tot. Des del protocol sanitari per a que es detecte aquelles dones que no són capaces de denunciar les causes, però tu sí que pots veure els efectes, a l'àmbit escolar, a l'àmbit dels cossos i forces de seguretat, a l'àmbit judicial, a l'àmbit, per exemple, que s'incloga dintre dels pressupostos una partida per a garantir el cobrament de les pensions a les dones en situació de risc de maltractament, que a més els seus maltractadors no li passen la pensió. Penseu que a més en una situació com l'actual de crisi encara està més la consigna de aguantar, que a veure com vas a dar de comer a tus hijos. És a dir, encara la situació de victimització és major davant la situació de crisi econòmica, i contra això hi ha que lluitar des dels poders públics. Jo, quan estava en les Corts, varen aprovar una part dels pressupostos de la Generalitat destinada a les pensions, a garantir les pensions de les dones en risc de maltractament. Mai se va aprovar, mai va passar això als pressupostos. S'ha quedat en un calaix. I aquesta llei va ser una llei, i no es va... mai se va fer la normativa d'aplicació de la llei. Ho dic perquè té que haver una implicació dels poders públics, torno a dir, com un pacte d'estat per a lluitar contra això, que és una lacra. Jo crec que va ser... No sé, abans d'ahir donaven unes dades. Si en els últims 10 anys han mort per terrorisme polític 1.200 persones, assassinats de dones en aquest mateix període eren 1.470. Doncs així no és. Però hi ha una associació de víctimes del terrorisme, un tapuxup, i les dones invisibles. Cada vegada que s'assassina, perquè no mor, s'assassina a una dona, se munta un poquet al darull, però l'endemà forma part d'això que se soterra en el calaix. És necessari una implicació real dels poders públics per a lluitar contra això. Estic absolutament d'acord. Perdoneu-me, és que aquestes coses... Una qüestió més. Doncs si ningú té res més que aportar, donar les gràcies a Glòria una altra volta per estar ací i a vosaltres per haver vingut. Jo agraïda.